Bueno, els pipicans és un espai lúdic pels gossos per esbargir-se. Tenim aquí el parc de la ciutat, tenim el Camp de Mar, n'hi ha una darrere de les piscines Serrallo, i llavors tenim a la platja de la Rabassada també, a la zona de la Rabassada en tenim una altra, i llavors també tenim alguna a la zona de barris de Ponent i barri de Sant Pere i Sant Pau. A Violant d'Hongria no tenim un. Nosaltres fem la neteja dels pipicans tres cops a la setmana, i els dilluns, especialment, fem la desinfecció de les zones de gossos, dels pipicans, amb motxilla, amb aspersió, correcte? I després doncs, bueno, recollir les fulles, tapar els forats que fan els gossos, les fonts, també neteja de fonts, les papereres també se'ls canvien les bosses, i en especial, i mantenir més aviat la... També, si hi ha alguna zona que hi ha herba, doncs tot desbrossat, i hi ha algun altre excrement que també deixen els usuaris del pipicant. I si agafen l'excrement del seu gos, millor que millor. Hi ha diferents avisos que de la gent, doncs incrementem potser algun dia més la neteja de segons quina zona, doncs, que hi ha més augment d'usuaris, llavors potser afegim algun dia més, però bueno, en principi les tasques sempre són les mateixes. Jo he tingut la possibilitat de parlar amb algun usuari doncs de que és de ser una cosa dels dos, no? de la gent i la nostra feina com a treballador de públic, doncs mantenir-ho net, però clar, ostres, a la vegada també ells que col·laborin una mica amb el manteniment també, no? Perquè ells normalment hi ha més gent usuària que passa temps aquí amb el gos i l'utilitza més, i sobretot els excrements. Els excrements del gos netegem naltros, però ostres, hauríem d'haver-hi una mica més de col·laboració de l'usuari. Oh,